Lo primer, donar gràcies a l'organització. És la primera vegada que parlo per a tots vosaltres i em fa molta il·lusió parlar per a l'Associació Catalana d'Hemofília, que m'hageu convidat, i per a mi és un plaer i vindré sempre que vulgueu. La meva història de l'hemofília comença no fa gaire temps, fa 6 anys. Jo soc metge rehabilitador, fa molts anys que tracte dolor i sistema musculoesquelètic en Alacant, i fa 6 anys me van demanar que el jefe, te tienes que encargar de la hemofilia. Yo digo, pues me encargo de la hemofilia. Yo no sabía lo que era un factor. Doncs en estos 6 anys m'he implicat, he après molt dels hematòlegs, he après molt dels pacients i de la unitat que tenim en Alacant. Tenim una unitat juntant fisio i juntant els pacients i els hematòlegs que a mi me dona molta felicitat. I també la felicitat és estar així amb vosaltres i sobretot intentaré no allargar-me molt perquè el que es tracta d'aquestes jornades és que vosaltres aprengueu, que ens pregunteu totes les dubtes. I avui ens focalitzarem en l'esport, des del punt de vista de la rehabilitació. Després parlarà el Cristian i els pacients i vosaltres perquè ens pregunteu tot això. Moltes vegades parlem de la salut articular. Continua sent el principal problema dels hemofílics és el dolor articular, és la limitació articular i moltes vegades la por a que aquest dolor o aquesta articulació es danyi. Aquest és l'estat actual de la qüestió. Ja heu vist que n'hi ha, el professor Macris vos ha contat, una sèrie de tractaments i quan parla de que l'objectiu és que no hi hagi sangrats, aquest és un objectiu real i l'objectiu real també és el poder fer l'esport que uno faci i que uno vulgui sense sangrats. Perquè, clar, estar sentats a casa és fàcil, pot ser que no tinguem sangrats, però no, volem fer una vida normal, volem fer una vida d'esport. I, sobretot, volem individualitzar-ho. I d'això tractarà un poc la meva ponència. Vos presentaré 3 ponències que se van presentar en l'AEHAT, en un dels congressos que s'han fet enguany, sobre esport, en el que parlaven fisios i parlaven metges d'esport, per a fer el foc sobre l'esport en 3 visions un poc diferents. Estem en aquest estat de la qüestió, no? I el que volem és un poc això, no? Fer un entrenament a mesura perquè el tractament també és a mesura. Tots ho sabeu. El factor el posem a mesura depenent de les necessitats que tenim cada un dels hemofílics. Ja que podem individualitzar-ho, per què no també en l'esport? Vos presento ara el professor Stephenson, que és un fisioterapeuta que el conviden cada any també a parlar de salut musculoesquelètica. I una de les coses importants per a poder individualitzar la prescripció de l'esport és valorar la funció. És a dir, tenim que ser molt conscients de poder avaluar el pacient hemofílic des del punt de vista de la salut articular, musculoesquelètica i després correlacionar tot aquell esport o totes aquelles necessitats o laborals o físiques o per edat que tinguen aquests pacients, amb la qual cosa ell fa un estudi multicèntric en diferents països del món per a veure si tots els terapeutes que tracten pacients hemofílics tenen o podrien elaborar uns tests similars. I entonces fa una valoració de la funció. I entonces parla d'identificar quines són les activitats que els pacients amb hemofília tenen més dificultat a fer. Després en el debat, a mi m'agradaria que hi hagués debat per a que ens ho diguéreu. Elaborar uns tests o unes escales que puguen ser avaluables tant per al terapeuta com per al pacient. I, sobretot, tindre i registrar molt bé quines són les propietats de cada pacient. O sigui, tenim que saber quin és l'estat articular, quin és l'estat muscular, en quina edat se troba aquest pacient a l'hora de fer un tractament i una prescripció d'esport a mida. I després tindre un feedback. Tenim que saber què és el que els pacients ens diuen i què els terapeutes ens diuen. Entonces, en tot això, en aquest consenso d'experts, van elaborar com 5 proves fonamentals per a poder avaluar la funció dels pacients hemofílics. Són proves molt senzilletes, no? El manteniment de l'estàtica en bipedestació, el caminar llargues distàncies, el fer sentadilles, el pujar i baixar escales o poder fer exercicis un poc de salt, que són un poc el més difícil. I en tot això, en l'estudi multicèntric que va fer arreu
del món en països europeus i estadounidencs sobretot, va veure que els tests principals per a poder avaluar un pacient hemofílic eren aquests que tenim així, no? El 6-walk test, això la gent que fa deport ho coneix, són tests molt senzills i que ara mateixa en les aplicacions del mòbil, ja vaig fer una altra xarra dels dispositius portables, que això seria una altra cosa molt interessant que podem parlar, ja n'hi ha aplicacions que poden mesurar-te l'activitat física que vas a fer. I aquests són els tests principals que van treure el consens d'experts. Per a què ens aprofita això? Per a definir antropomètricament cada un dels pacients hemofílics. Passem a un altre estudi, el tractament a mida. Tractament o prescripció. Jo moltes vegades parlo que l'esport no és algo que diuen els metges. No, pues usted haga un poco de bicina, haga bicicleta, algo que no daña sus articulaciones. I se queda així. Se queda com algo molt etèreo i ningú prescrivís l'exercici com ha de ser. Entonces, trobo que això ja podem canviar-ho. Si som tan exquisits en l'elecció del fàrmac o del tractament que va millorar la nostra hemofília, podem ser igual d'exquisits a l'hora de dissenyar un esport o una prescripció d'esport a mida. Perquè això serà la clau que ens permetrà prendre les decisions correctes. Així que aquí el Thomas Hilberg, que és un metge deportiu, parla d'un algoritme en 6 passos per a poder elegir. Ell elegeix 6 passos, però a mi el que em fa pensar és que cada metge, cada departament, cada àrea que ens tracta pot triar el seu algoritme. Ell el que fa és això. I aquests són els 6 passos que ell analitza per a poder analitzar la pràctica deportiva. Un és veure els factors de risc de cada pacient i veure en quina situació està aquest pacient. Això és el primer. Quan veu un pacient, en quin moment està, quins són els dèficits que té. I el segon són les preferències del pacient. Això, que és algo que pareixia que no era important, perquè tenia que ser el facultatiu el que tenia que dir-te-ho, no. Les preferències del pacient són molt importants. No és el mateix un pacient que vulgui fer un Ironman a un pacient que vulgui dir no, jo és que vull que eixir a caminar per les vesprades amb la meva dona. Con la qual cosa, aquestes són les preferències i ahir tenim que tindre-les en compte. Després d'analitzar el tipus d'esport, els metges prescriptors d'esports, els terapeutes que treballen en esport, tenim que conèixer els esports a l'hora de parlar-los, perquè si jo no sé res de córrer, jo no sé què és el que passarà quan uno corre o quan uno fa esquí de fons o quan uno fa jocs de pilota, no sabré quins són els riscos per als nostres pacients. I també la forma de practicar-ho. No és el mateix fer bicicleta en casa, en la terrassa, mirant així a la Sagrada Família de fons, que anar a les muntanyes que teniu així, que són molt maques, a fer una bici de descens. No serà el mateix. Així que la forma de practicar l'esport també és important. I analitzar el nivell de factor. Ara vos contaré un poc sobre això. Per a què? Per a prendre una decisió. I, per sort, l'esport no és la teràpia gènica. Se pot prendre una decisió i se pot canviar. N'hi ha que veure quins són els efectes d'aquesta decisió. Prenem una decisió, però podem comprovar-la i canviar-la. Analitzant pas a pas. Jo, per sort, treballo en un hospital que el nostre servici és menut, però que tenim molt accés a l'ecografia, per exemple, i que tratem molt sistema musculoesquelètic. Jo tinc un ecògraf sempre en la consulta. Per a què? Per a avaluar aquests pacients cada vegada que venen. Ja sabeu que estan les urgències, veniu a les urgències, fem les artrocentesis quan hi ha un sangrat, però avaluem, gràcies a sistemes que n'hi ha ara de detecció del dany articular, ja des de ben petitons. No sols l'ecografia. Quan naix un bebè al meu hospital, primer el veu hematòleg en hemofília i després ja venen a mi, perquè per a mi, i això Rubén ho diu moltes vegades, l'evolució dels nens és molt important. No és el mateix un nen que tingui una dismetria i que una cama siga més llarga que una altra en un nen no hemofílic que en un nen hemofílic, ja ho sabeu. No és el mateix l'escoliosis en una persona hemofílica en un nen hemofílic que no. Con la qual l'exploració, la determinació ve del sistema muscular esquelètic i ara les ajudes tècniques que per sort tenim, trobo que van a fer que les articulacions estiguen molt més cuidades. Però, clar, no són tots nens que estan verges. Jo tinc molts pacients amb artropatia instaurada i aquests pacients amb artropatia instaurada també tenim que donar-li una resposta.
Després, quines són les preferències del pacient, ja m'he allargat un poc ahir, com i quin tipus d'esport tenim que practicar, com practicar-lo i el rol del factor. Hem parlat de que hi ha una sèrie de tractaments, estem en una societat occidentalitzada, teniu tots les vostres consultes mèdiques, però continua havent pacients a demanda, això ho saben els hematòlegs, i continua havent una baixa compliança, o sigui, els pacients no tots complixen. I això és una que tenim que tindre en compte. Tots els que esteu així perquè compliu, però no és el 100% de la realitat. Aquí esteu tots interessats en l'hemofília, per això esteu així un dissabte pel matí. Així que és una que tenim que tindre en compte quan analitzem la prescripció d'esport. I aquí és una cosa que a mi m'agradaria que canviés en el futur. Una pregunta que ha fet una persona del públic. Quin factor hauria de tindre, quin nivell de factor hauria de tindre per a fer un determinat esport? No està instaurat. O sigui, els resultats que tenim són a base de consensos d'experts. Quan és un consens d'expert vol dir que no n'hi ha alguna cosa perfectament dissenyat i que no està perfectament definit. Hauríem esforçar-nos per a que això se definirà millor. Els consensos d'experts sí que parlen d'això, no? O sigui, quan tenim una cirurgia, quan després de la cirurgia quins són els nivells de factors que es recomanarien, si és una activitat esportiva, però ja veieu que són rangos de factor un poc amples i que no estan definits. Jo penso que és una en el que se podria seguir treballant en la combinació dels diferents especialistes. Per això estem aquí, diferents especialistes, parlant de l'hemofília. I bueno, l'activitat física i deportiva, i aquí parlaré del sedentarisme. Des de sempre, els metges i els pacients hem estat preocupats per fer un sangrat, perquè el pacient tingui un sangrat. Però el més preocupant no és fer esport, és no fer-lo. Això és molt important. El sedentarisme és el que tenim que combatir. I segons els estudis, ahir vos poso alguns articles i jo li passaré la presentació de la T-Patri, qui vulgui que la tinga. A dia d'avui, els adults amb hemofília severa continuen sent menys actius que la població general. Sin embargo, hi ha alguna cosa, heu fet bé els hematòlegs i fem bé, i fan bé els pacients i fan bé els investigadors, alguna cosa s'ha fet bé. En la població infantil i en els joves ja s'està equiparant. Què vol dir això? Que s'ha fet una feina de que l'esport, ja ho dia Otis, no? Porteu molts anys fent esport en la vostra associació. S'ha fet una feina, un treball en la que l'esport s'ha integrat dins dels pacients hemofílics. I ja els xiquets en hemofília són igual que els xiquets que no tenen hemofília. Aquí és un estudi sobre el sedentarisme a través d'Europa. En Europa som sedentaris, però no sols hemofílics, moltíssima gent. A mi a la meva consulta venen gent que no fa res i els fa mal el genoll. I jo dic, home, pues claro que fa mal el genoll, pesa 120 quilos, entonces, com no t'has... O sea, l'estudi de la sedentarisme és algo que afecta, ¿no? Especialment en els països occidentals, ¿no? Alrededor d'un 41% de pacients sants, o sea, de persones sanes, són sedentaris més de 5 hores i mitja al dia. Con lo qual, aquesta és la població general. El nostre foco, el foco de les persones que tractem en pacients hemofílics, ha de ser dirigit a aquestes persones, als sedentaris i als de la baixa. I com? Què podem fer? Pues promoure l'activitat física, permís de les associacions, permís del coneixement, donant-los un suport tant farmacològic com de coneixement. N'hi ha guies de pràctica clínica. És molt important promoure aquesta activitat física en la infància. Si un xiquet que comença a fer esport, segurament farà esport quan sigui adolescent o adult. No vulguem començar a fer esport als 40. Se pot començar, però ja és més difícil. I elegir l'activitat per motivació. Si no t'agrada nadar, no nades. Fes una altra cosa. El que tenim que fer és crear pacients informats, que estiguen informats. I això no ho dic jo, això ho diuen els estudis. Així que tenim que fer un canvi comportamental a vegades. Ho fem en tots els pacients. La gent vol canviar,
però no vol que la canvien. O sigui, jo ho tinc molt en la consulta, no? No, sí, jo tinc que canviar, doctor, jo vaig a començar a fer esport. Però no, jo és que no soc de fer esport. Entonces, com podem fer això, no? Bueno, pues la doctora Mebel diu que n'hi ha com unes diverses fases en les que es pot canviar, en les que se troba el pacient, no? I ella parla dels pacients hemofílics. Una fase de precontemplació, és a dir, yo lo miro desde fuera. Yo miro desde fuera a ver qué voy a hacer. I entonces ahí podem fer, bueno, va, és veritat, no te poses a fer esport ja, però educa't, motiva't, no? I n'hi ha que crear aquesta educació i motivació. Vale, bueno, pues passe a la següent fase, no? A la de contemplació, i veig com altres persones poden fer esport, se fa esport, i dic, vale, pues a lo millor el meu cos és capaç de fer aquest esport. La preparació és molt important, n'hi ha que marcar uns objectius, i la gent que treballem en esport tenim que marcar aquests objectius. Per a què? Per a crear un plan. I per a què? Per a donar confiança. Jo, el meu altre camp en l'hospital, perquè com som hospital menudets no sols porta hemofília, és el càncer de mama. El que costa que una pacient amb un càncer de mama després d'una mastectomia comenci a fer esport o comenci a manejar el braç. Pues ara tinc una sèrie de pacients que remen, que fan rem i que fan tir en arc en el braç de la mastectomia. És a dir, crear una confiança és molt important en els pacients. Així que després passaran a una acció i en l'acció tenim que oferir aquests recursos. I un manteniment, perquè, clar, està bé, vinga, va, enguany faig jo la mitja marató. Però ja està, ja l'ha feta, ja s'ha acabat. No, el manteniment és molt important i per al manteniment ahí està l'apoyo social i la consciència de resultats. És a dir, jo ho he aconseguit, puc seguir aconseguint-ho. El manteniment d'aquest canvi comportamental és fundamental. I acaba així, per a que ho parlem un poc en el debat, quins són els devers per a casa, quines són les barreres que normalment ens enfrontem. Des del punt de vista dels professionals sanitaris, el que diguem sempre, falta de recursos, falta de temps. I una cosa important, si el pacient està bé, no té símptoms, per què vaig a dir-li res? Per què vaig a dir-li que faig esport? No vaig a ser que se faig alguna cosa i comencen els símptoms. Aquesta consciència tenim que canviar-la. I moltes vegades no definim els resultats o els objectius. I des de part dels pacients el mateix. Si un pacient està asimptomàtic, diu, però si jo estic bé, no me fa mal res, jo estic bé, per què tinc que fer esport? És una cosa que m'agradaria que després poguem parlar. Per a vèncer aquesta por a desenvolupar aquests símptomes o aquest dany articular. La idea és que junts puguem donar en la clau per apoyar el deport, segur en l'hemofília. I ara deixo als meus companys i a tots per a que vos conten les vostres experiències. Moltes gràcies. Bueno, yo soy Cristian Morte, soy el fisioterapeuta de la asociación y bueno, muchos de vosotros ya me conocéis, pero veo muchas caras nuevas que todavía no lo han hecho y estáis tardando en hacerlo, la verdad. Y bueno, fue un servicio que iniciamos en junio de 2021, es decir, va a hacer ya 2 añitos y los resultados hasta la fecha, como podéis ver aquí, pues no pueden ser mejores, la verdad. Más de una treintena de pacientes han sido atendidos desde entonces con una evolución bastante positiva dentro de sus posibilidades y su grado de limitación, obviamente. Y como podréis escuchar, de aquí un ratito, en el caso de nuestros 2 pacientes que vienen cada semana y, bueno, no, tots 2 van cada semana hoy, sí. Pues ellos 2 vienen cada semana, exacto. Bueno, como muchos de vosotros sabéis, con coagulopatías congénitas severas adultas se sufren artropatías debido a hemorragias por repetición en las articulaciones. En nuestro sistema de salud pública, ¿de acuerdo? Existen programas de rehabilitación, pero básicamente están pensados para episodios agudos y no contemplan programas preventivos o de rehabilitación de lesiones crónicas. ¿A cuántos de vosotros os han dicho la famosa frase de, bueno, ya sabéis lo que os espera, ¿no?, a nivel articular? Pues bien, yo os animo a que no os quedéis con esa frase y hagáis porque no sea así, porque puede no ser así.
Així que, per a mejorar la qualitat de vida de les persones, l'associació inició un programa y un servicio de fisioterapia que se planteó como un complemento al que los pacientes recibían en el ámbito hospitalario, ¿no? Los tratamientos que llevamos a cabo en la asociación consisten básicamente en reforzar la musculatura, los grupos musculares que juegan un papel bastante importante en el conjunto articular, mediante ejercicios específicos, como pueden ser ejercicios propioceptivos, ejercicios con balance fit, que muchos lo habéis sufrido. Daniel? Sí. Con ejercicios isométricos, ejercicios excéntricos, ejercicios con Theravada, que todo esto son tecnicismos que parecen un poco complicados de entender, pero os animo a que lo experimentéis en la asociación y que lo sufráis como lo ha hecho Daniel y lo sigue haciendo en casa. Y luego también, a través de movilizaciones pasivas con terapia manual, balance muscular, etcétera, etcétera. Como he comentado anteriormente, los resultados han sido muy buenos. Incluso en muchos de los casos hemos ganado rango articular en pacientes que, como podría ser Fran, que lo dan por perdido a nivel de la tibioperona astragalina, donde le querían fijar, pero que a día de hoy la verdad es que ha ganado rango articular, vuelve a desempeñar algo que le apasionaba, que era caminar bastante por la playa y que se lo permite hacer sin ningún tipo de dificultad. Además, también facilita una serie de pautas de ejercicio para realizar en casa y, si es necesario, entrego una serie de elementos técnicos para que los podáis desempeñar en casa sin ningún tipo de problema. También en la asociación adquirieron la magnetoterapia, que muchos de vosotros ya conoceréis o hayáis empleado en alguna ocasión, donde los beneficios son múltiples, ¿no? Y en caso de que pueda ser complementaria, pues nosotros también lo aplicamos ahí en la asociación. Por último, disculpadme. Por último, me gustaría pedir si podéis sacar vuestro teléfono móvil o algo donde podáis anotar un dato importante. Si lo podéis hacer, por favor. ¿Sí? ¿Lo tenéis todos? Pues mira, el dato importante es el siguiente. Tenéis que anotar un 9, un 3, un 3, un 0, un 1, un 4, un 0, otro 4 y otro 4. ¿De acuerdo? Ese es el número de la asociación. A partir del lunes queremos que arda la línea telefónica. ¿De acuerdo? Así que os animamos a que os pongáis en nuestras manos, que confiéis y que, como he dicho anteriormente, no os quedéis con lo que en alguna vez probablemente hayáis escuchado. ¿De acuerdo? Y ahora a continuación, pues, no sé si Joan, voldries comentar tu la teva experiència, sisplau? Molt bé. Sí? Doncs endavant. Bé, bon dia a tothom. Jo em dic Joan Romero, soc hemofílic, tinc 57 anys, tinc una hemofília severa i primer de tot vull agrair a l'Associació Catalana d'Hemofília que ens tingui tan ben cuidats i que durant molts anys han estat amb nosaltres i públicament ho vull expressar perquè, a part dels serveis que tenim ara, quan hem estat als anys 80 i 90, que és que ja tenim una edat, doncs hem passat per moments molt durs i ells sempre han estat allà i això és molt important per nosaltres i jo crec que tots pensem el mateix, que som molt afortunats. Jo sempre dic que sóc un afortunat, tot i que tinc moltes articulacions malament, que és normal perquè jo també era d'aquests que, com deien, dels esports que no sabien... Clar, jo era a demanda, no? I llavors els esports que volia... Jo volia fer molts esports, però clar, a vegades em trobava que m'havia de frenar una mica, no? Perquè si no... I llavors, tenint en compte això, que som molt afortunats de tenir aquesta associació
i que, a més, nosaltres els hemofílics, a més, doncs hem de tenir també, doncs, no els que tenim una certa edat, doncs ja tenim unes articulacions fotudes, no? I llavors el que hem de fer intentar també amb les ajudes que tenim ara, no? Doncs amb el tema dels tractaments que ens estan dient que estan molt bé, doncs amb el suport que ens dona l'associació, amb el fisio, amb el Cristian, que jo estic supercontent, i jo estic amb la Locta, amb el Cristian, amb la doctora Marina. Jo estic encantat i perquè sembla que torni a reviure coses que potser de jove no podia i ara potser ho torno a intentar, com a mínim, amb el tema de quin esport i tal. I jo crec que és important que puguem fer això, i la veritat és que estic molt content amb les sessions que fem. I llavors, jo tinc, us dic les articulacions, que són quasi gairebé totes, que us podria dir les que no, però us dic les que tinc. Tinc els turmells, doncs un ja el tinc fixe, l'altre està en procés, tinc un braç que el braç el tinc molt malament, però és molt famós aquest braç perquè també explicaré una anècdota de la nostra doctora Carme Altisent, que el cel sigui, que era una segona mare per mi i per molt de vosaltres, doncs sempre em feia la broma, sempre entrava a la visita i a vegades era pel genoll, a vegades era pel turmell, a vegades era pel braç, però sempre tenia gent, com és universitari, la Vall d'Hebron, doncs sempre tenia gent, o sigui, sempre tenia gent que estava estudiant, sempre tenia allà noies o nois que estaven estudiant, i clar, el meu braç era famós perquè sempre quan anava allà, i estava molt deformat el meu braç, i llavors, clar, era com una mica d'ensenyar-li el braç, i sempre, Joan, no et sabrà greu d'ensenyar el braç a aquestes noies, que veguin com pot afectar a un hemofílic les repetides hemorràgies, i jo sé que vull recordar-la amb ella, però perquè sempre em feia ensenyar-li el braç i era molt famós el meu braç amb tots els estudiants que estaven estudiant allà. I bé, a part del braç tinc també l'espatlla, tinc el genoll i com una mica tots els que tenim aquesta edat que anàvem a demanda i anàvem fent com podíem. Llavors, jo fa un any o així, gràcies al Frank, que el Frank quan va fer l'espoiler aquell que va fer, doncs si vaig pensar, si li va fer el Frank, per què no ho puc provar jo, Jo soc de fora i pensava, ara anar a Barcelona i al mig de Barcelona, complicat, per aparcar i sempre hi ha problemes, I vaig pensar, ho provo, ho provaré i a partir d'aquí, doncs, a veure si em va bé i la veritat és que estic molt content perquè jo l'únic que podia fer era anar a fer coses, activitats amb aigua, o sigui, dintre l'aigua, fer activitats, però ja el tema de caminar em costava bastant perquè s'encarregava molt els turmells, el tema d'anar amb bici, havia anat amb bici, em anava molt bé, intentava, però amb el braç també era complicat pel tema de l'equilibri. També faig amb estàtica, però no és el mateix, vull dir que quan fas una estàtica és una mica més avorrit, però jo m'havien prohibit una mica d'anar amb bici pel risc. Ara, a partir que estic anant amb el Cristian, doncs, normalment soc un bon client perquè com tinc bastantes articulacions sap que em tindrà bastants dies, vull dir que no... Llavors, està fent amb el tema dels turmells, m'està fent una bona feina i el genoll, per donar-vos un exemple, el genoll jo el tenia a 90 graus i ara ja estic arribant als 120 graus, això només amb les mans d'aquell senyor. I llavors, per mi és molt important perquè m'està donant molta estabilitat, puc fer coses que ara ja puc anar a caminar, doncs faig bastants, sí que no puc agafar i anar-me'n a fer moltes escales i tal, però sí que puc començar a caminar i estar bastant temps caminant, puc estar una hora i mitja caminant sense problema, després pot ser que estigués al dia segons una mica, però és que abans no podia arribar ni estar 20 minuts caminant tampoc. Llavors això he guanyat moltíssim, se m'han reforçat els turmells, el genoll ja us dic que tinc una millora també important i també us explicaré dues coses que m'ha passat amb ell quan anava, però clar, normalment sempre em fas turmells i el genoll, però hi ha algun dia que arribo i dic, ostres, Cristian, avui aquesta mà em fa molt mal aquí,
no sé, jo, si em pots mirar a veure això i em diu, bueno, fem els exercicis i després al final t'ho miro. I m'agafa el canell, no sé, doncs agafa amb el dit i em fa clic i diu, ja veuràs com demà no et fa mal. I jo ja notava que ja no em feien mal els dits i el dia següent, evidentment, doncs és que no em va fer gens de mal. No sé què em va dir que tenia, o sigui que se m'havia muntat alguna cosa. Em va dir un tema tècnic que jo ja no vaig saber què era, però sí que és veritat que se'm va curar i el dia següent, doncs, bueno, suposo que tenia alguna cosa i ell, doncs, bueno, sembla màgic, no? Però em va... I això em va passar també amb un dia que també vaig arribar amb la cadera, doncs també tenia molt mal la cadera i arribo i li dic, ostres, Cristian, fa 3 o 4 dies que no sé què he fet. Dic, no, jo no recordo haver fet res així estrany, no? Però que vau fer un mal gest i tinc la cadera que em fa molt mal. I clar, jo vaig amb l'octa, vull dir que en principi no tenia inflamat tampoc i estic bastant protegit, no? I estic molt content amb l'octa, no? I llavors li dic, escolta, a veure què podem fer. I també em va dir el mateix, bueno, tu tranquil, tu ara fem els exercicis i tal, i al final t'ho miro. I m'ho va mirar, va començar, doncs no sé, primer em va fer posar d'una posició, em va començar a fer moviments allà, i pensava, a veure si em deixa, si quedarà amb la cama allà. I llavors em va posar del costat també, i em va fer també un clec, i la veritat és que, això us ho explico per l'experiència que m'ha donat, no? Llavors, la veritat és que em va dir, demà ja veuràs que ho tindràs molt millor, i sí que és veritat que el dia següent doncs ja no feia mal la cadera, i inclús sortint ja de l'associació jo notava que ja no em feia tan mal, i bueno, la veritat és que estic supercontent amb ell i m'agradaria animar la gent que com a mínim ho provi, perquè és que no perdem res, a més, què més volem? Ho tenim gratuït, l'associació amb això doncs ens ho ajuda, no? I per què no ho hem de provar, no? I jo crec que és important, no? I la veritat és que també, doncs, jo estic molt content perquè, a més, jo sempre miro el got ple, intento mirar-ho la meitat plena, i jo crec que és molt important, doncs, tots els que tenim aquests problemes, doncs, que mirar les coses d'una manera positiva, no? I que pensar que podem arribar a fer més coses i no estar en la queixa, no? De dir, ai, que a mi quin mal fa això, quin mal... Perquè si no, el dia a dia, doncs no podem estar tot el dia queixant-se. Llavors és important l'actitud i ser positius, i a mi la veritat és que m'ha anat molt bé tant a la feina, a la vida i a tot, m'ha anat molt bé i estem aquí per 4 dies i tant, hem d'intentar disfrutar al màxim amb les nostres limitacions, però jo el que sí que us dic és que truqueu al telèfon aquest que ha dit, que anirà molt bé perquè us ajudarà molt, i gràcies a tots. Molt bé, bon dia a tothom. Jo em dic Jaume, soc hemofílic, hemofília A, severa, tinc 58 anys i l'única cosa que us podria dir és que és un calc del meu company. O sigui, tot el que ha explicat ell us podria explicar jo, amb petites diferències, però és pràcticament el mateix. Jo tinc 58 anys, hem passat unes etapes molt dolentes, com ha dit ell, sobretot de jovenets, de petits, d'adolescents, ens hem anat fent grans, gràcies a l'associació, gràcies als hospitals, gràcies als hematòlegs, hem viscut, que això és l'important, més bé o més malament, però hem viscut. Hem anat incorporant nous elements de factors renovats, s'han anat canviant i gràcies a Déu hem arribat a l'edat que hem arribat, que jo sincerament quan era petit no pensava arribar-hi, o quan era jove no pensava arribar-hi, era molt complicat. Ara és diferent, i gràcies a Déu que és diferent, perquè si no, aquí no estaríem segurament. Jo, el que ha dit en Joan, també porto una pròtesi de genoll, porto una pròtesi de cadera, de les articulacions, val més que digui que són totes, perquè són totes, no començo per cap perquè són totes, i el que sí que puc dir és que jo me'n vaig enterar de casualitat que en Cristian estava treballant a l'associació, vaig començar a demanar hora. Jo soc de Banyoles, província de Girona, i vaig cada setmana, per tant faig 250 quilòmetres cada setmana per una hora, jo sempre li recalco, vinc per una hora, inclús un dia li vaig dir, escolta, no podríem fer 2 hores? I em va dir, no, una hora. I la veritat és que a mi venir a Barcelona sempre m'ha fet mandra, perquè me n'ha fet, perquè sempre venir aquí i sabies on anaves, que era en un hospital, a veure metges, i era una cosa bastant desagradable. I ara, actualment, em fa inclús ganes de venir perquè quan vens aquí saps que trobes una millora.
I sincerament, l'he trobat. I el que ha dit en Joan, et va palpant, a mi es dedica molt als turmells, va arribar un moment que em costava caminar, sobretot quan m'aixecava, estaves un quart d'hora, 20 minuts, que estaves coix i que anaves coix i no hi havia manera. Des que vaig amb ell és aixecar-me, fer 3 o 4 passos allò que vas escalfant i, escolta, perfecte. Camino 1 hora cada dia, faig bicicleta, un parell 3 de cops a la setmana, estàtica, i si puc anar a voltar. I era una cosa que... O sigui, faig més ara que el que feia abans. Què vol dir això? Doncs que si les articulacions es manipulen com s'han de manipular gràcies a en Cristian, notem una millora molt important, molt important. I el que sí que us volia recalcar, sobretot per la gent jove i així, és que si aneu a rehabilitació, no només és l'hora d'anar a rehabilitació. La feina principal es fa a casa. La feina principal és, si en Cristian et diu, Jaume, fes això, en Jaume ha de fer això, o el que sigui, és igual. Perquè si no, no funciona. 1 hora a la setmana i prou no funciona. Ha de ser cada dia, cada dia, cada dia. I és cansat, sí, però també compensa. I a part d'això, jo ja dic que en Joan m'ha agafat, m'ha passat a davant, m'ha explicat tot això i jo he calcat, pràcticament calcat. I agrair sobretot a l'associació, això sí, a l'associació, als hospitals de la Vall d'Hebron, amb la doctora Benítez, que ens portara, i perquè sense ells la veritat és que estaríem en un moment molt i molt delicat. I gràcies als tractaments que cada dia van millorant i tot això, és perfecte. I jo, sincerament, no tinc res més a dir i agrair sobretot en Cristian, això sí. Inclús quan vas amb el traumatòleg i li parles d'en Cristian, en Cristian. O sigui que suposo que tothom parla del mateix. I per mi és un orgull, suposo que per ell també. Doncs moltíssimes gràcies i endavant. Preguntes. Vinga, dudes. Aprofitant que tinc el micro jo, ja faig la primera. La llanço i qui em vulgui contestar, doncs endavant. En l'activitat física, que entenem que té que ser adaptada pels hemofílics, evidentment té que ser adaptada per cada un, individualitzada, però voldria preguntar la importància que té el pre i el post de l'activitat física. Si realment té tanta importància com l'activitat física en si, el tema dels estiraments abans i després, i si aquests també tenen que ser adaptats, individualitzats, entenc jo, per cada persona. Gràcies. Jo conto una cosa breu i després et deixo la part tècnica. Per a fer una activitat física sempre hi ha que estar preparat. Depenent de l'activitat física que vagis a fer. Segurament si vas a passejar un ratet, doncs vas a passejar i ja està. Camines i ja està. Però el que és important, que és el que han dit ells, la feina de Cristian és preparar aquestes articulacions perquè ells puguen fer moltes més coses, articulacions, músculs, tot el sistema musculoesquelètic. I ell ho ha explicat, ho han explicat. Quan tenen un dolor en la cadera, un dolor en la mà, no és que n'hi hagi un sangrat, que això és una cosa que teníem en el cap, no? Si ens fa mal una articulació és perquè n'hi ha un sangrat o una sinovitis. No, pot ser que no. La presència del dolor existeix perquè n'hi ha una alteració biomecànica. Són articulacions distals que ja estan tocades i això afecta altres parts del cos. Amb la qual cosa, la meva resposta és que n'hi ha que preparar el cos per a fer l'activitat física, la part tècnica. Totalment d'acord, és així. Però ja sigui pacient hemofílic o no, independentment. Sempre s'ha de tenir aquesta pre- i post-preparació a qualsevol esport. El tema del dolor voldria preguntar jo, perquè això és una cosa que m'interessa sempre molt, i quasi mai parleu del dolor, però quan preguntes i dius a qui li fa mal algo? Tot el món alça el braç, però no se diu als metges, no? Era com, ja és prou que estem vius. Ja és prou que estem vius i estem afortunats, però ja trobo que podem tractar el dolor, se pot tractar el dolor.
Hola, una pregunta també, perquè a vegades històricament quan hi havia unes artropaties importants hi havia molt d'allò de no forcis, no caminis, mira de no forçar, quan hi ha dolor, no sé, clar, llavors això ha creat també en el subconscient que, ostres, no caminaré que avui em fa mal i potser és contraproduent. A veure, estem d'acord que per fer un esport important s'ha de preparar primer, però per una cosa natural, com és caminar, com és anar... Però sempre era allò, si hi ha dolor no caminis. Què en penseu? Sí. El problema de sempre ha sigut això, tant en els hemofílics com en Cristian com als no hemofílics. Jo me canse de dir a la gent que se menege, quan li fa mal un braç no el menegen, quan li fa mal un genoll no el menegen. I és el que estem parlant. Quan l'artropatia ja està i és severa, per exemple, ja no n'hi ha sangrats en aquesta articulació. O sigui, el que tens que fer és forçar aquesta articulació per aconseguir el màxim del moviment, que són els exercicis que ha posat el Cristian. O sigui, tenim el descans o el repòs articular o musculoesquelètic, salvo en alguns casos en què hi ha una inflamació activa, que per això estan per a diagnosticar-ho, no se recomana. Però des de fa molts anys. Per a la lumbociàtica, la ciàtica s'excitava la gent antes i se passava 10 dies gitat al llit. S'ha vist que no, que això no funciona a dia d'avui. Correcte. Claro, n'hi ha que saber, per això els ho pregunte. No, però no amb un sagnat, sinó amb un dolor crònic. Claro, és que el dolor està. És que el dolor crònic, els que tingueu més de 30 o 40 anys, quan no teniu dolor crònic? No sé. Allò del no forcis era molt... Sí. Després, l'artropatia ja instaurada, i no era el tema de la xarra avui, era més l'esport, no? Però ha de tractar-se. N'hi ha nous tractaments també que parlen de la medicina regenerativa, ja ho sabeu moltes vegades, no? També s'està estudiant, perquè si se gasta la medicina regenerativa per a altres problemes musculoesquelètics en altres tipus de pacients, per què no en els hemofílics? I això és tota una altra via d'estudi, d'investigació, és com podem tractar des de diferents punts de vista, des del punt de vista de la fisioteràpia, però també de la infiltració de tractaments, no? Vos hauran posat hialurònic, ara estan estudiant el tema del plasma, el tema de les cèl·lules, o sigui, com se pot avançar per a que quan un té una artropatia, aquesta artropatia siga el menys limitant possible. I és molt interessant tot l'estudi que s'està fent i que els companys ho presentaran en altres congressos. Volia dir una cosa. Ara. No, lligant amb el que deia l'Ot i de no forçar i això, és que, clar, venim d'una època que la gent que té molta artropatia, que molts anaven a demanda. Ara que la majoria fa profilaxis terciària, que es diu que és ja amb aquestes edats, està clar que s'ha d'adequar el tractament hemostàtic amb factor, amb el libre, a l'activitat. Aleshores, es poden fer moltes més coses. El Cristian pot fer màgia fent clac-clac d'aquestes coses, però sempre amb un nivell de factor adequat. Claro. A mi m'agradaria vèncer aquesta incertidumbre. I al futbol es pot jugar encara que continua sense recomanar-se rematar de cap. Sí, està bé. Jo tinc sempre la imatge del Pujol, el Carles Pujol, sempre portava màscares perquè era molt bon rematador de cap. I a part d'això, res més a dir. No, aquesta incertidumbre sobre el factor, a mi m'agradaria que se poguera, perquè és veritat. Jo penso en un pacient hemofílic que no ha desenvolupat, per exemple, artropatia, i que diga, me llama fer més esport o anar més enllà. Puc anar més enllà? Quin factor haig de tindre? Per això vos he posat la gràfica. Jo trobo que és una incertidumbre que tenim que donar-li una resposta. Perquè les exigències que ara tindran, els xiquets que jo ara tinc, que han començat ja en 2 anyets en l'Hemlibre, per exemple, no han tingut un sangrat mai en la vida, és una vida totalment diferent de la que contàveu. Quan tinguen 8 anys,
voldran jugar al bàsquet, al balonmà, o fer el que fan tots els seus companys perquè no tindran una consciència d'enfermetat, que això és un altre tema també. Tenien moltíssims temes dins de l'hemofília. La consciència d'enfermetat la tenim que transmetre, no la tenim que transmetre. Entonces, pense que parlar dels riscos, de quins són els beneficis dels tractaments i com enfocar-ho són els reptes que ara tindrem. El repte ara no va ser prevenir els grans sangrats, perquè en els nous medicaments ja no tindrem aquests grans sangrats, sinó serà donar-li una resposta a un pacient que vol desenvolupar una vida completament normal. Aquesta resposta és el que ens demanaran com a metges i que tenim que estar un poc preparats, penso jo. Una altra pregunta. El vostre parer, sobretot el teu, de la infiltració amb corticoides i amb radioactius, perquè quan ja les articulacions estan molt deteriorades i previ o a la pròtesi o a la fixació, què en penses d'aquests tractaments que en un moment es van posar molt, ara no tant, ara tornen? Sí. Què en penseu o que hi ha vosaltres que hi aneu a congressos i tal, que s'està parlant? Bé, és una pregunta interessant. A més, sempre porta molt de debat el tema de les infiltracions. La nostra unitat és molt intervencionista, en el qual nosaltres, el traumatòleg, sols intervenís per a les cirurgies. Tota la part conservadora la portem en rehabilitació. La porto jo. Les artrocentesis, quan hi ha un sangrat i n'hi ha que evacuar-lo, l'evacuo jo. Quan hi ha un sangrat muscular, clar, això et fa que estigues quasi sempre d'urgència, no? Sempre estàs al telèfon de l'hematòleg, sempre t'està cridant per a analitzar això. Entonces, jo m'he trobat diferents tipus de pacients, no? El pacient d'urgència, no? O sigui, que el que fas és evacuar-los. El pacient que el que fas és una prevenció. És important, és molt important que una articulació no sangre, perquè una articulació que ja sangra ja pot ser que desenvolupi un fenotip sangrante. Con lo qual, aquesta també és l'altra part, que és la part de prevenció. I me vaig trobar després un pool de pacients, com són aquests pacients, a partir dels 40 anys, que ja tenien una artropatia desenvolupada. Llavors dic que jo en l'hemofília porto 5 o 6 anys, no en porto molts, però jo sí porto molt de temps tractant d'articulacions desestructurades per problemes d'artrosis, per problemes d'artritis reumatoide, per altres problemes, i problemes musculoesquelètics. En aquests pacients on està l'artropatia o on està el dolor, tenim que oferir-los alguna cosa. I depèn. A nit en el sopar vos ho deia. Jo tenia un pacient que tenia que casar-se i ell volia casar-se i ballar en la seva boda, en la seva parella. Doncs jo li vaig dir, no patisques. Tu vine en aquesta setmana antes, 3 dies antes de la boda, que com ell feia moltes sinovitis de genoll, te posaré el corticoide en el genoll i tu balles i cantes i fas el que siga. I me va enviar els vídeos ballant en la seva boda. Corticoide és una cosa que s'utilitza quan hi ha una inflamació aguda per a un objectiu determinat. Jo sempre us ho dic als residents. L'intervencionisme ha d'estar marcat per un objectiu. Si no, no funciona. Després hem utilitzat durant molt de temps el hialurònic i ens ha servit. Ens ha servit perquè quan hi ha una articulació que no està completament danyada, te fa efecte. I ara jo vaig demanar un estudi que me l'han concedit d'estudiar els pacients hemofílics en artropatia severa en plasma ric en plaquetes, i ara ens han concedit això. Per què? Perquè tenia alguns pacients en què ja no sabia què oferir-los. N'hi havia una artropatia molt severa, n'hi havia dolor o n'hi havia incapacitat o discapacitat funcional, milloraven en fisio però no suficient com per a poder fer una vida més o menys normal. Con lo qual, jo vaig introduir l'intervencionisme en plasma i ara no tinc una N molt gran. Tindré 10 o 12 pacients hemofílics en el plasma. El meu feedback, estem fent l'estudi encara, és que no canvia l'articulació. Una articulació danyada d'aquest calibre no va canviar, però sí que simptomàticament me refereixen beneficis. Doncs ja és alguna cosa. Jo el que no puc és quedar-me sense fer res. Algo n'hi ha que fer per a que milloren i per a intentar evitar, si se pot tardar més a fixar el turmell, doncs tardem un poc més. No sé què és el que penseu. No, fabulós. I després és això, no se puede pinchar el hemofílico.
Eso es lo mismo que no se puede hacer deporte con el hemofílico. No, en una buena cobertura de factor se puede pinchar y se puede hacer de todo. Y lo mateix parla en el cáncer de mama. No se puede pinchar la cicatriz del cáncer de mama. Pues yo me harto de pinchar cicatrices de cáncer de mama todos los días. O sigui, vull dir, però tenim que tindre un objectiu. No n'hi ha que fer-ho a tots. N'hi ha que saber, quan tu fas algo, quin té que ser el resultat i quin és l'objectiu al que tens que desenvolupar-te. ¿Más preguntas? Pues vale, gracias.